Per a nosaltres, l'Associació de Periodisme Fora de Quadre és un gran honor rebre aquest premi, que és la tercera vegada i d'alguna manera és com un reconeixement a la trajectòria de la nostra entitat en la defensa dels drets humans a través del periodisme i de l'audiovisual. Nosaltres volem donar veu a aquelles persones que normalment no surten als mitjans de comunicació, no? Que no surten als mitjans generalistes, i en aquest sentit pensem que el nostre documental en aquest moment, no, en què Palestina és tan important que parlem de Palestina, estem molt contentes que se l'hagi reconegut, no, amb aquest premi. L'espai Minvant el que hem volgut és denunciar la persecució, criminalització i repressió per part de l'Estat d'Israel a un seguit d'entitats ONGs de Palestina, amb la intenció de deshabilitar qualsevol capacitat d'organització de la societat civil des de fa dècades. I hem volgut també posar en relleu la resistència que venen tenint aquestes persones vinculades en aquestes entitats que són defensores dels drets humans, activistes, la seva dignitat i la seva resiliència, com he dit, perquè la societat palestina continuï tenint la seva pròpia manera dels seus recursos propis, no? I poder tirar endavant. Vale. Doncs Fora de Quadre és una associació de periodisme, ens vam crear en el 2003, està constituïda per gent de diferents àmbits, periodistes, gent del sector de l'audiovisual, de la sociologia, tots motivats per les ganes d'explicar coses, com deia la Norma, que no es veuen normalment en els mitjans convencionals, per això ens diem fora de quadre, perquè en el llenguatge audiovisual fora de quadre significa el que queda fora de l'enquadrament, que normalment és el que passa desapercebut, i llavors la nostra vocació és la de que surtin tots aquests temes en els que els mitjans no parlen.